El porc negre mallorquí és més sa que l'industrial perquè conté un 60% més de greixos saludables. És la conclusió d'un estudi finançat per la Unió Europea que entre abril del 2015 i març de 2019 ha analitzat 20 races autòctones de porc com l'ibèric o el nero sicilià. Les anàlisis que s'han realitzat al Servei de Millora Agrària i Pesquera de les Illes mostren que el porc negre de Mallorca és manco eficaç quant a producció, però ho compensa la qualitat elevada de la carn. Més tendra, gustosa i amb manco pèrdues d'aigua.